Salvem el català. Gramàtica parda. Fems. Exemple, la granja de porcs està plena de fems. Gramàtica parda. Sempre ens fems mal, tu i jo. Maduixes. Exemple, cireres i maduixes. Gramàtica parda. No em puc dutxar sol. Maduixes, tu, per favor? Saca. Exemple, el femení d'un sac és una saca. Gramàtica parda. Saca les teves mans brutes del meu damunt. Pedaç. Exemple, tinc els pantalons estripats. M'hi poses un pedaç? Gramàtica parda. Tinc gana. Dóna'm un pedaç de pastís. Si Dalí fes un podcast, seria com el nostre. Els mansos.